Als carrers de Dénia ja s'escolten els trons dels coets i es sent l'olor a pólvora inconfundible de les festes josefines. Avui, 12 de març, ha començat la planta fallera a alguns dels 11 districtes fallers de la nostra ciutat. Els carrers ja han sigut tallats per tal de facilitar la tasca de la planta. Els pròxims dies començaran a prendre forma els diferents monuments que es cremaran el dia de Sant Josep. El pròxim acte destacat serà la nit d'Albades, que enguany, com a novetat, es realitzarà el dijous 14 i divendres 15 de març.